amb Jesús per sempre a la casa del Pare. En l'últim llibre de la Bíblia, l'Apocalipsi, llegim: Aquest és el tabernacle on Déu habitarà amb els homes. Ells seran el seu poble i el seu Déu serà Déu que és amb ells. Eixugarà totes les llàgrimes dels seus ulls i no existirà més la mort, ni dol, ni crits, ni sofriment, perquè les coses d'abans ja han passat. Jo faig que tot sigui nou. Apocalipsi capítol 21, versets del 3 al 5. Els sants, amics de Déu per sempre. Creats per a glòria de Déu, caminem amb Jesús vers un món nou. Amb la Verge Maria i els sants som convidats a la festa que no té fi. Tots som cridats per Déu a ser sants. Déu ens crida a semblar-nos a Jesús, el seu fill. Per això, mentre vivim en aquest món, l'Esperit Sant ens anima a estimar tothom sempre, sembrant alegria i pau en els cors dels qui viuen amb nosaltres. Els sants són homes, dones, nens i nenes que a la terra van seguir Jesús i van estimar molt Déu i els homes. Coneixem alguns d'aquests sants: Sant Vicenç, Sant Ignasi, Sant Domènec, Santa Teresa. Són molts i només Déu els coneix a tots. D'entre els sants sobresurt la Verge Maria, Mare de tots els creients. Ella i tots els sants demanen a Déu per nosaltres, per mitjà de Jesucrist. Els cristians caminem a l'encontre del Senyor. Per això, en la nostra pregària diem: Veniu, Senyor Jesús. Amb aquesta aclamació expressem el desig i l'esperança de trobar-nos amb el Senyor ressuscitat quan torni a la fi dels temps. Ell ho farà tot nou i portarà a plenitud el seu regne. Jesús ressuscitat donarà nova vida a tot el que existeix. També el nostre cos, que ressuscitarà gloriós. Jesucrist ha ressuscitat i viu per sempre. Nosaltres ressuscitarem d'entre els morts i viurem amb Jesús. Jesús és amb nosaltres en la vida i en la mort. Ell ens va dir: a casa del meu Pare hi ha lloc per a tots. Quan hauré anat a preparar-vos estada, tornaré i us prendré amb mi, perquè també vosaltres estigueu allà on jo estic. Evangeli de Sant Joan, capítol 14, versets del 2 al 3. No podem imaginar com serà el cel que Déu ens promet, però tenim la certesa que Ell ens espera al final de la vida. Encara estem en camí. Veniu, Senyor Jesús, envieu-nos l'Esperit Sant, així viurem el manament de l'amor amb generositat i alegria. Així prepararem la vostra vinguda definitiva.
Crec en la resurrecció de la carn i la vida eterna. Amén.